Avui? Sí! Vale, doncs molt bé, perquè estem un dia al nostre patró, no? I això doncs, val la pena passar-s'ho bé. I els alumnes de sisè, doncs, sisè C, no? Ens han preparat doncs, aquesta obra, El Senyor dels Amics, que estic segur que us agradarà a tots molt. Val? Un fort aplaudiment per la gent. Com sabeu, el cel està ple d'amics. Avui coneixerem un nen especial, un que en va tenir molts amics. 9 amics per aprendre a frenar les baralles sense donar ni un cop. 7 amics per construir un lloc amb molta alegria. 3 amics per treballar al carrer amb els més pobres. I un amic per estimar-los a tots. Don Bosco, vine aquí immediatament. Bon dia, Déu. Veuràs, és que estem jugant i com no hi ha gaire espai, hem vingut a fer un partit al teu jardí. I, clar, te'ls quedaràs deixant omplir el cel de iogues i després, a més, vols que estiguin tot el dia jugant. Però si vas ser tu el que em va encarregar que portés aquí tots els joves. Esclar que sí. Ja sé que vaig ser jo el que em va encarregar aquesta feina. Però per tal que els eduquessis, no perquè ho trenquin tot. Però, mare Déu, tan bo que tu ets, no podries fer la vista grossa? És que són els meus amics. Ja, si no has fet una altra cosa a la vida que guanyar-te amics. Escolta, la teva vida la podríem resumir en una endivinalla que et proposaré. Una endivinalla? No serà difícil, no? Vaig a llegir-la. 9 amics per aprendre a frenar les baralles sense donar ni un cop. 7 amics per construir un lloc amb molta alegria. 3 amics per treballar al carrer amb els més pobres. I un amic per estimar-los a tots. Què vol dir això? No entenc res. Don Bosco, amic meu, al seu temps ho entendràs tot. No, un altre cop no, que això ja m'ho van dir en un somni quan tenia 9 anys. Jo també ho recordo. Va ser quan eres petit. Vivies a Ibeki, un poblet del nord d'Itàlia on havies nascut. Tenies, com bé dius, 9 anys, i t'ho vaig dir per mitjà d'un somni. Recordem-ho! Què passa, pringat? De matar les feines del fons. Doncs com una agafin us caurà una que veureu. Va, no et preocupis, el forner no ens enxampa, no veus que és un vell? Vinga, va, treu del forat de més petits i anem a fer alguna per passar la tarda. Aquí està l'Andreuet, mana de penya el que ha de fer. Però a què vas? De cap de la banda o què? Apa, ves a ficar allí. És que resulta que vols ser tu qui mana. No és que vulgui ser, és que ho soc. Oi que sí? Ara veuràs qui mana. Van, què fas? Així no aconseguiràs amics. I tu qui ets? A veure, d'on surts i per què saps el meu nom? Doncs surto d'aquí mateix, del carrer. Soc un pidolaire i conec a tots els que acostumeu a estar per aquí. Fins i tot aquests lladregots. Doncs podries ajudar-me a separar-los, perquè en un moment o un altre tornaran a barallar-se. Això he vingut precisament, a ajudar-te, perquè ja he vist la teva manera de separar-los. Ah, i com vols que els separi llavors? No amb cops, sinó amb amor. Així aconseguiràs que no es barallin, que es facin els teus amics i que siguin bones persones. Imagina com podrien ser de feliços. Tu
Per això has de créixer i aprendre molt, per tal que tot això sigui possible. Vinga, aquí et deixo. Jo vaig a visitar la meva mare. I com vols que aprengui? Tu sembla que saps molt, perquè no m'ajudes. En realitat, jo no sé moltes coses. Per això, la bona mestra és la meva mare. D'ella aprendries moltíssim. Ja, però qui ets tu? Ja t'he dit que un pidolaire. Doncs explica'm, parla'm, per tal que entengui tot el que he vist, encara que sembli un somni. Al teu temps ho entendràs tot. I recordes què va passar després? Doncs que em feia un mal de cara als cops que m'havien donat. Pel matí, durant l'esmorzar, vaig explicar què m'havia passat i el meu germà Josep em va dir... Aquest pidolaire t'està enganyant. L'Antoni em va dir... Tu arribaràs a ser pidolaire. La mare em va comentar... Potser algun dia seràs sacerdot. I l'àvia va acabar dient... Els somnis no se'ls ha de fer cas i no t'has de refiar de la gent desconeguda. I jo estava d'acord amb ella, però mai vaig poder oler aquell somni. Ja, però ves com en aquest somni no diu res de trencar vidre? Doncs no, la veritat. I em pots dir quants amics vas fer aquell dia? A veure, en un costat hi havia 5, a l'altre 4, doncs 9. 9 amics, l'endivinalla. 9 amics per aprendre a frenar les baralles sense donar ni un cop. Anem bé, don Bosco, anem bé. Així que el pidolaire et va dir que creixessis i estudiessis. Sí, em va dir que creixés i que m'apropera als joves amb afecte. Així que em vaig marxar a estudiar aquí ell. I com era un poble de joves, em vaig proposar ajudar-lo. La cosa va començar així. Què feu? Per què esteu aquí parats? Es que estem muy avorrits, no sabem què fer. Veniu amics, ja veureu com ens hi passem tallant. Anàvem a jugar a fet de amagar, pica paret. Això sí, sempre sense deixar de banda els estudis. I al final ens acomiadàvem amb una petita oració. Abans de marxar farem una petita oració. Què ha passat? Ja sabeu que sempre hem de tenir Jesús present en els nostres jocs. Així que o acceptem les condicions o deixem i continuem avorrint-nos. A tots ens agradava jugar a l'adreçar, però m'ha adonat que faltava alguna cosa. Oi que us ho heu passat bé? Sí! Doncs per passar-ho bé tots els dies farem una societat, la societat de l'alegria. Les nostres esperances en aquesta societat seran ajudar-se sempre, fer els deures, no deixar servir per a nosaltres, i la més important, estar sempre alegre. A veure si m'atafeu. Alegria, esclar que sí! Tu sí que sabies, i això que encara no eres sacerdot, i amb molts amics, que bé! Molts amics? En realitat només van ser 7. Van començar a... 7? Crec que ja vaig entenent per on va aquesta divinalla. 7 amics per construir un joc amb molta alegria. Després vaig haver d'estudiar molt i durant molt temps. Això sí, sense oblidar-me mai dels joves. Home, però si és el meu vell amic el dimoni. Què fas aquí? M'han dit que al cel no tens prou espai per estar joves i venia a avisar-te que a l'infern, com que n'hi ha cap jove, tens tot l'espai que vulguis. Ja, el que vaig al terra, per tal de que ningú caigués a l'infern, ja veus que te'ls deixa portar. Això ni ho pensis. Bé, sempre m'has guanyat i ara hauré de tornar a rendir-me. Però digues, com ho vas fer? Com aconsegueixes portar tots els joves al cel? Doncs, estimant-los, tot va començar a Turí. Vols saber com va començar l'oratori?
brutíssima. Estic fart d'escombrar. Escolta tu, vine aquí a ajudar per la missa. No vull. Doncs llavors marxa d'aquí inútil. Però què fa? Per què em pega? Si no sap ajudar a missa, per què ve aquí? Ho ha fet molt malament. Vaig a buscar-li. És amic meu i he de parlar amb ell. Aquí tens aquest barret. Amic, com et dius? Bartolomé Garelli. De quin poble ets? D'Asti. Diuen els teus pares. No, sóc orfe. Quin ofici tens? Treballo a l'obra, però com soc nou aquí, no em contracta ningú. Quants anys tens? 16. Saps llegir? No, Saps escriure? no, Saps cantar? no. Saps xiular? Sí, això sí que en sé. I què és el que et preocupa? Doncs que sóc un ignorant. I com no vaig a l'església, ningú es refia de mi. I com no vaig a l'església... ningú es refia de mi. No vaig a l'església perquè ja només van els nens petits i jo ja sóc gran. Em fa vergonya. Vindries si jo t'ajudés? Si ningú em pega... Sí, Tranquil, ets amic meu i aquí ningú et pagarà. Vols que comencem ara mateix? amb molt de gust. Doncs començarem resant una Ave Maria. I la setmana vinent i seguirem la setmana vinent. Per no tornis sol, vine amb els teus amics. Quina forma més senzilla de començar tot. Sí senyor, amb una Ave Maria. Quina ràbia! Ella amb una cosa tan senzilla atrau a tots els joves. I jo, que em complico l'existència per omplir-me i que estic calents, no ho mostro. Doncs sí, amics meus, sí, amb una Ave Maria. Però recordo que una vegada no va ser tan senzill convèncer un jove per tal que vingués a l'oratori. Estava de viatge, ja era la nit i era una nit d'hora a l'estació de tren. Core, que ve la policia! Amagueu-vos a l'estació de tren! Ja estic fora que ens peguin, jo no m'amago aquí. On vas, noi? Vol sortir del mig, em persegueix la policia. I només em faltaria que un sacerdot xivato m'agafés i em portés a la policia. Doncs mira, no se m'havia acudit. Hi ha algú a l'estació? Sí, jo. Ja ha vist passar algun jove fugint per aquí? No, per aquí no ha passat ningú. D'acord, gràcies per la informació. Perdoni, el monestir i bon any. Això sí que és una passada. Un sacerdot apuntat i que no xiva la policia. De què vas? De bona persona o què? No, simplement és que no entrego la policia cap amic meu. Però si no em coneixes, a més, tu no ets de per aquí. Doncs mira, has acertat. Em dic Joan i estic de viatge. I tu com et dius? Miquel Magone, però em diuen en fugitiu. Doncs en Miguel, no arriba en el moment que et deixa perseguir la policia? Ah, està clar. I si a més de tot està et dediquessis a estudiar per tal de que no t'amaguin el contracte, si aprenguessis un bon ofici, aconseguiries una feina millor i segurament un sou més alt per poder ajudar la teva mare. La meva mare? Com saps que la meva mare té problemes a casa? Perquè m'has dit que el teu sou és l'únic que entra a casa. I això que a algú li preocupa és perquè hi ha algú a casa que s'estima molt i que a més t'estima molt. Doncs sí, és així. I a la teva mare no li faria il·lusió que tinguessis uns estudis? Home, doncs esclar, però no hi ha diners per pagar els estudis. Això no és problema, deixa-ho a les meves mans. Miquel Magone va venir a estudiar a Torí com molts altres nens del carrer. Aquells nois dels que parlaven amb Nàdia... Tres amics per treballar al carrer amb els més pobres.
A veure qui són aquests tres amics. Això és molt fàcil. Bartolomé Garelli, Miquel Magone i... Jo? Tu? Clar, gràcies a que jo anava pels carrers molestant a joves, tu et vas encarregar d'ells. He de reconèixer que vas ser un dur contrincant. T'he agafat carinyo, ja et considero un amic. A més, en una ocasió vas arribar a dir que per joves faries el que fos. Fins i tot et faries amic del dimoni. Ja veus, amics per sempre. Bé, i ara et queda l'última part de l'endevinalla. És veritat, aquesta sí que és difícil. I un amic per estimar-los a tots. A veure, del laboratori, dels dies de festa... Vaig passar a fer amb ajuda a molts amics, que es van quedar amb mi i amb la teva ajuda. Tu has estat l'amic que em va ajudar a estimar-los a tots. Sí senyor, el senyor dels amics. En fi, marxo perquè, com segueix aquí, encara em tornaré bo i perdré la mala fama. Apa, que ho passeu bé. La que es va dir amb aquí somni quan tenies 9 anys, eh? Doncs sí, aquell pirulalla em va dir molt. El cas és que no l'he tornat a veure. Bé, deixa-ho estar i tornem al tema. Què fem amb tots els joves que tenim al cel? Perquè no podem seguir trencant vidres. Amb tot el respecte, Déu, tu fes el que vulguis. Però a mi em semblaria que el cel seria un lloc molt avorrit sense aquests joves jugant a futbol. Sense ells no em trobaria còmode. Saps què et dic? Que tens raó. Anem a jugar a futbol.
construir un lloc amb molta alegria. 3 amics per treballar al carrer amb els més pobres I un amic per estimar-nos a tots. Don Bosco, vine aquí immediatament. Bon dia, Déu. Veuràs, és que estem jugant i com no hi ha gaire espai, hem vingut a fer un partit al teu jardí i... Clar, les carres s'han d'omplir, el cel de joves i després, a més, vols que siguis tot el dia jugant. No sé... Però si va ser tu el que em vas encarregar que portés aquí a tots els joves. Esclar que sí, ja sé que vaig ser jo el que et va encarregar aquesta feina, però per tant que els eduquessis, no perquè ho trenquin tot. Però, home, Déu, tan bo que tu ets, no podries fer la vista grossa, és que són els meus amics. Ja, si n'has fet una altra cosa a la teva vida que guanyar-te amics. Escolta, la teva vida la podríem resumir en una endivinalla que et proposaré. Una endivinalla? No seria difícil, no? Vas a llegir-la. Nou amics per aprendre a frenar les baralles sense donar ni un cop. 7 amics per construir un lloc amb molta alegria. 3 amics per treballar al carrer amb els més pobres. I un amic per estimar-nos a tots. Què vol dir això? No entenc res. Don Bosco, amic meu, al teu temps ho entendràs tot. No, un altre cop no, que això ja m'ho van dir en un somni que vaig tenir quan tenia 9 anys. Ho recordo com si fos ahir. Jo també ho recordo, va ser quan vivies a Ibeco, un poblet del nord d'Itàlia on havies nascut. Tenies, com bé dit, 9 anys. I tu vas dir per mitjà d'un somni. Recordem-ho. Què passa, pringat? No em veniu. De matar les reines al... Doncs com us agafi us caurà una que veureu. Va, no et preocupis. El forner no ens enxampa, no és que és un vell? Vinga, va, prou d'altura per els petits i anem a fer alguna per passar la tarda. Aquí està l'Andreuet, manant a la penya el que ha de fer. Però a què vas? De cap de la banda o què? Apa, més fot que callis, és que resulta que vols ser tu qui mana. No és que vulgui ser, és que ho soc. Oi que sí? Tu, ara veuràs qui mana. Joan, què fas? Així no aconseguiràs amics. Doncs tu... I tu qui ets? A veure, d'on surts i per què saps el meu nom? Doncs surto d'aquí mateix, del carrer. Soc un pirulaire i conec a tots els que acostumeu a estar per aquí. Fins i tot aquests lladregots. Doncs podries ajudar-me, perquè en un moment o altre tornarà a barallar-se. Això he vingut precisament, a ajudar-te, perquè ja he vist la teva manera de separar-los. Doncs com vols que els separi, llavors? No amb cops, sinó amb amor, així aconseguiràs que no es barallin, que es facin els teus amics i que siguin bones persones. Imagina com podrien ser de feliços. Tu somies o què? No veus que només sóc un noi pobre i ignorant? A més, què et penses que ets per manar-me coses impossibles? Doncs jo sóc un amic teu, que et vol ajudar. Ja sé que sembla impossible, per això has de créixer i aprendre molt, per tal que tot això sigui possible. Vinga, aquí et deixo, per tal que resolguis el teu problema. Jo vaig a visitar la meva mare. Però com vols que aprengui? Tu sembla que en saps molt, perquè no m'ajudes. En realitat, jo no sé moltes coses. Per això, la bona mestra és la meva mare. D'ella aprendries moltíssim. Ja, però qui ets tu? Ja t'he dit que un pirulaire. No entenc res. Explica'm. Parla'm per tal que entengui tot el que he vist, encara que sembli un somni. Al seu temps ho entendràs tot.
recordes què va passar després? Doncs que em vaig despertar allà i em feia un mal la cara dels cops que m'havien donat. Pel matí, durant l'esmorzar, vaig explicar el que m'havia passat. El meu germà Josep em va dir: Aquest pidolaire t'està enganyant. L'Antoni em va dir: Tu arribaràs a ser pidolaire. la mare em va comentar Potser algun dia seràs sacerdot. i l'àvia va acabar dient: Els somnis no se'ls ha de fer cas, si no t'has de refiar de la gent desconeguda. i jo estava d'acord amb ella, però mai vaig poder oblidar aquell somni. Ja, però veus com que en aquest somni no diu res de trencar vidres? Doncs no, la veritat. I em podries dir quants amics vas fer aquell dia? Doncs per un costat hi havia 5, i un altre 4, doncs 9 amics. Clar, 9 amics, l'endevinar ja. 9 amics per aprendre a frenar les baralles sense donar ni un cop. Anem bé, Don Bosco, anem bé. Així que el pidolaire va dir que creixessis i estudiessis. Tens raó, Déu. Em va dir que estudiés molt i que m'apropés als joves amb afecte. Així que vaig marxar a estudiar a Kieli. Com era un poble de joves, em vaig proposar ajudar-los. La cosa va començar així. Què feu? Per què esteu aquí parats? Es que está muy ebullido y no saben qué hacer. Veniu a mi, ja veureu com ens ho passem genial. Anàvem a jugar a fet amagar, pica paret. Això sí, sense deixar de banda els nostres estudis. I sempre ens acomiadàvem amb una petita oració. Abans de marxar farem una petita oració. Què passa? Ja sabeu que sempre hem de tenir present a Jesús en els nostres jocs. Així que o acceptem les condicions o deixem i continuem avorrint-nos. Sempre hi havia algú que protestava, però a tots ens agradava jugar i resar. Però vaig notar que ens faltava alguna cosa més. Oi que us ho heu passat bé? Sí! Doncs per passar-vos bé, tots els dies farem una societat, la societat de l'alegria. Estem esperant que en aquesta societat seran ajudes a sempre? Fer els deures? Parlar de sense hiperanotes? I la més important, estar sempre alegres! Alegria, esclar que sí. Tu sí que sabies, i això, que encara no eres sacerdot. I amb molts amics. Que bé! Molts amics? En realitat només van ser 7. Vam començar a... 7! Crec que ens entenem per on va aquesta endivinalla. 7 amics per construir un lloc amb molta alegria. Després vaig tenir que estudiar molt i durant molt temps. Això sí, sense oblidar-me mai dels joves. Home, el meu vell amic el dimoni, què fas aquí? M'han dit que al cel no tens prou espai pels teus joves i venia a avisar-te que a l'infern, com que no hi ha cap jove, tens tot l'espai que vulguis. Ja, amb el que vaig dir de la terra per tal que ningú caigués a l'infern. I ara et penses que et deixaré que te'ls emportis? Això ni ho pensis. Bé, sempre m'has guanyat i ara hauré de tornar a rendir-me. Però digues, com ho vas fer? Com aconsegueixes portar tots els joves al cel? Doncs, estimant-los. Mira, tot va començar a Turí. Vols saber com va començar l'oratori? Mare meva, el dia de la Immaculada i l'església està brutíssima. Estic fart d'escombrar. Escolta tu, vine aquí a ajudar per la missa. No vull. Doncs llavors, marxa d'aquí, inútil. Però vostè què fa? Per què el pega? Si no sap ajudar a missa, per què ve aquí? Ho ha fet molt malament. Vaig a buscar el nou. És amic meu i he de parlar amb ell. Aquí tens aquest marret. Amic, com et dius? Bartolomé Garell. Quin ofici tens? Treballo l'obra, però com som nou aquí no contracta ningú. De quin poble ets? D'Asti, Quants anys tens? 16.
Viuen els teus pares? No, sóc orfa. Saps llegir? No, Saps escriure? no, Saps cantar? no. Saps xiular? Sí, això sí que en sé. I què és el que et preocupa? Doncs que sóc ignorant. I com no vaig a l'església, ningú es refia de mi. No vaig a l'església perquè allà només van els nens petits. I jo ja sóc gran, em fa vergonya. Vindri, si jo t'ajudés? Si ningú pega... Sí, Tranquil, ets amic meu i ningú et paga aquí. Vols que comencem ara mateix? amb molt de gust. Doncs començarem resant una Ave Maria i seguirem la setmana vinent. Però no tornis sol, vine amb els teus amics. Quina forma més senzilla de començar tot. Sí senyor, amb una Ave Maria. Quina ràbia! Ella fa una cosa tan senzilla, atrau a tots els joves. I jo, que em complico l'existència per omplir infern i que estic calents, no la compleixo. Doncs sí, amics meus, sí, amb una Ave Maria. Però no sempre va ser tan senzill convèncer a un jove per tal que vingués a l'oratori. Jo estava de viatge i era una nit de boira a l'estació de tren. Core, que ve la policia! Amagueu-vos a l'estació del tren! Ja estic farta que ens peguin, jo no m'amago aquí. On vas, noi? Vols sortir amb mi? Em perseguim la policia i només em faltaria que un sacerdot xivato m'agafés i em portés a la policia. Doncs mira, no se m'havia acudit. Hi ha algú a l'estació? Sí, jo. Ja habéis passat un jove fugint per aquí? No, per aquí no ha passat ningú. D'acord, gràcies per la informació. Perdoni, no l'estic arribant. Això sí que és una passada. Un sacerdot que no xiva de policia. De què vas, de bona persona o què? No, simplement és que no entreu cap a meu a la policia. Però si no em coneixes, a més, tu no ets aquí. Doncs has saltat, em dic Joan i estic de viatge. Tu com et dius? Miquel Magone, però em diuen el fugitiu. Doncs, amic Miquel, ja va arribar el moment de que et deixi de perseguir la policia. Ah, està clar. Com tu tens l'estómac primer i feina fixa, pots donar consells. Però jo, com que treballo amb un contracte molt precari, ni tan sols puc protestar, perquè em fan fora i és l'únic so que entra a casa. A més, si surto al carrer a protestar, ja veus el que passa. Demanes drets i t'envien a la policia. I com no tinc estudis, no puc aspirar a molt més. I si a més de protestar et dediquessis per tal que no t'enganyin amb el contracte, així aconseguiries un bon ofici i una feina millor i segurament un sou més alt per poder ajudar a la teva mare. La meva mare? Com saps que la meva mare té problemes a casa? Perquè m'has dit que a casa teva només entra el teu sou. I això és el que més et preocupa. I algú que el preocupa és perquè a casa hi ha una persona que s'estima molt i a més s'estima molt. Doncs sí, és així. I a la teva mare li farà il·lusió que estudiessis i tinguessis una feina millor? Home, doncs esclar, però no hi ha diners per pagar els estudis. Això no és problema, deixa-ho a les meves mans. Miquel Magone va venir a estudiar a Turí, com molts altres nens del carrer. Aquells nens del que parla d'endevinalla. 3 amics per treballar al carrer amb els més pobres. A veure, quins són aquests 3 amics? Això és molt fàcil. Bartolomé Garelli, Miquel Magone i Jo? tu. Clar, gràcies a que jo anava pels carrers molestant els joves, tu et vas encarregar d'ells.
He de reconèixer que vas ser un dur contrincant. T'he agafat carinyo i ja et considero un amic. A més, en una ocasió vas arribar a dir que pels joves faries el que fos, fins i tot et faries amic del dimoni. Ja veus, amics per sempre. Bé, i ara queda l'última part de l'endivinalla. Uf, és veritat, aquesta sí que és difícil. I un amic per estimar-nos a tots. Anem a veure, dels dies de laboratori, dels dies de festa... Sempre vaig passar amb ajuda de molts amics. I amb la teva ajuda, clar, amb la teva ajuda. Tot ha estat present tota la meva vida. Tot ha estat l'amic que em va ajudar a estimar-nos a tots. Sí senyor, el senyor dels amics. En fi, jo marxo perquè, com segueixi aquí, encara em tornaré bo i perdré la meva fama. Apa, que ho passeu bé. La que es va liar aquí somni quan tenies 9 anys, Doncs sí, aquell pidolaire em va ajudar molt. El cas és que no l'he tornat a veure. Bé, deixa-ho estar i tornem al tema. Què farem amb tots els joves que tenim a dalt al cel? Perquè no podem seguir tancant vidre. Amb tot el respecte, Déu, tu fes el que vulguis, però a mi em semblaria que el cel seria un lloc molt avorrit sense aquests joves jugant a futbol. Sense ells no em trobaria còmode. Saps què et dic? Que tens raó. Anem a jugar a futbol.